Diàlegs des de la docència, amb guió de José Antonio Martínez Moreno i interpretació de Jordi Abad, ens presenten les reflexions d'un professor des de la taula de la seva aula. Per tant, la nota final dependrà del resultat d'aquest examen i de les avaluacions trimestrals. Les aules són les mateixes, els bancs els mateixos, l'edat és la mateixa, però els temps han canviat. Abans jo era l'alumne i ara sóc el professor. De vegades em sorprenen els alumnes amb idees que semblen haver sortit d'un professor excèntric. Llavors em pregunto si els estem ensenyant alguna cosa o si aprenen coses molt diferents a les que pretenem. Recordo una estupenda vinyeta del conegut dibuixant i pedagog Francesco Tonucci, en la qual un nen entén a la seva manera el que el mestre pretén que aprengui. El mestre diu al grup d'alumnes: "Recordeu que l'home primitiu descendia del mico." I el nen s'imagina llavors un enorme ximpancé i un home baixant d'ell fent ràpel. Un cas molt més recent l'hem trobat en les xarxes socials, divulgat pel pare d'un nen que el va publicar a Twitter. Amb 7 anys, un escolar va posar a discutir a milers de persones i fins i tot va ocasionar que la Reial Acadèmia Espanyola es pronunciés. Deia l'exercici: "Escriu amb xifres els següents números." Les respostes que va donar es van cenyir literalment a la instrucció. I a continuació dels números que el seu professor havia escrit en lletra, el nen va escriure els números que seguien, però amb xifres. És a dir, al costat del número 10 va escriure l'11, al costat del 98 va escriure el 99, i així diversos números. El mestre, quan es va disposar a fer la correcció de l'exercici, va traçar una enorme creu sobre les respostes de l'estudiant amb un bolígraf vermell. És impossible que el nen no comprengués la pregunta. Però són molts els que diuen que va ser el mestre el que no va entendre la resposta. Què passa amb aquest do meravellós del llenguatge de la paraula, que es presta a tantes confusions? En efecte, té la facultat de comunicar idees i sentiments, encara que en la seva transmissió pateix de moltes interferències. És freqüent que les idees o imatges que l'emissor desitja que capti el receptor no siguin aquelles que pretenia. Per què succeeixen aquests malentesos? Tots sabem que la intel·ligència humana té un suport lingüístic. Qualsevol idea que vingui a la nostra ment o puguem comunicar necessàriament està elaborada en paraules. Resulta impossible pensar sense parlar-nos a nosaltres mateixos. Pensem en paraules, ens preguntem i diem fent servir aquesta increïble capacitat que se'ns ha atorgat. Per cert, encara existeix un gran debat sobre l'origen i la manera en què els nens adquireixen el llenguatge. D'una banda, s'afirma que es tracta únicament de la influència de l'entorn sobre l'individu que s'adaptaria als diferents contextos, és a dir, s'explica en funció d'un condicionament ambiental. D'altra banda, hi ha els que argumenten que existeix, des del mateix naixement, un dispositiu d'adquisició del llenguatge i, per tant, aquesta capacitat seria el producte de desxifrar un programa determinat pels nostres gens. Aquesta posició és la que sosté el lingüista Noam Chomsky. En qualsevol cas, la paraula és una fórmula essencial per comunicar-nos als humans, encara que, com hem vist, no exempta d'errors. Aquestes dificultats per a la comunicació s'expliquen per diversos motius. Deia Montaigne que la paraula és la meitat de qui la pronuncia i la meitat de qui l'escolta, perquè sempre interpretem el que se'ns diu i, a més, no podem deixar de fer-ho. El llenguatge per si sol no pot transmetre informació objectiva. Es tracta d'una realitat amb múltiples possibilitats. Com deia José Luis San Pedro, si volem entendre'ns i comunicar-nos, no hem de perdre de vista que el món d'un i el món d'un altre coincideixen en moltes coses, però són molt diferents.
quan referim als nostres nens i adolescents, ens trobem amb obstacles especials. Els seus períodes de desenvolupament permeten i dificulten la comunicació de manera exclusiva. I molt sovint oblidem aquest factor de tanta importància per aconseguir entendre'ls i comunicar-nos amb ells. Tampoc hem d'ignorar que el seu coneixement previ, el seu propi enfocament afectiu, la seva personalitat individual, la sintonia personal amb l'interlocutor i tots els elements contextuals que intervenen en la comunicació són els que tantes vegades causen malentesos. En fi, que si ja, en general, ens resulta tan complicat arribar a entendre'ns amb els altres, encara ho és més coincidir amb els nostres nens i joves mitjançant l'ús de la paraula. És molt estimulant acostar-se al seu propi món, però no hauríem d'oblidar que les seves necessitats i preguntes i les respostes que els donem precisen d'un punt que sigui capaç de salvar el congost que ens separa. Podrien causar el mateix que en aquell personatge del Petit Príncep, que va deixar de dibuixar des de molt jove perquè els adults no entenien les seves obres. Haurem de refer-nos nens? En el proper descans seguirem reflexionant al voltant de la docència.